Tots els economistes coincideixen que la formació és i ha de ser clau perquè dona valor afegit. I de formació en parla en Marc Teixidor. Marc. Doncs sí, de fet, Josep, les dades avalen la necessitat de seguir estudiant un cop s'ha finalitzat la carrera, ja que des que va començar la crisi l'any 2007, el nombre d'alumnes als màsters que s'oferten a Catalunya s'ha multiplicat per 4. Un dels sectors on més ha crescut és la comunicació, en el moment en què totes les empreses i institucions s'han adonat que gran part del seu èxit és comunicar bé. En aquest sentit, és molt important que la formació tingui en compte la seva projecció internacional, en un moment que és difícil saber si es trobarà feina aquí o potser a l'altra banda de l'Atlàntic. Sobre todo los másters que vienen de la tradición norteamericana de el máster muy práctico, muy personalizado, significa poner los pies en la tierra, buscar en el máster el propio camino. Y es una forma de obrirte nuevos caminos, de profundizar en conocimientos que a lo mejor antes no tenías, y es una forma de, bueno, si puedes hacerlo, tens l'oportunitat de que se t'obrin unes portes que a lo millor d'una altra forma no les tindries.